He decidit presentar-me en aquestes eleccions com a candidat a degà. Bàsicament per dos motius. En primer, pel projecte, que ara us en faré 5 cèntims, i en segon lloc, per l'equip de gent que em segueix. Un equip genial de persones. Som gent superseriosa, molt implicada i, sobretot, molt responsable. Sabem el que fem. Volem i farem que el col·legi doni una formació continuada, específica i a l'abast de tothom. Volem i farem un ICAP compromès, proper i participatiu. Un col·legi únic i fort que garanteixi la independència de l'advocat. Pels nous temps, un nou col·legi. Fes el canvi amb nosaltres. Defensar les advocades i advocats joves d'avui és defensar l'advocacia de demà. Nosaltres no som només advocats i advocades del torn d'ofici. Som advocats i advocades també del torn d'ofici. Reforzaremos la presencia del colegio a nivel institucional porque somos parte esencial del Estado de Derecho. Volem respecte amb el tracte, volem dignitat amb la professió i volem compromís de la resta de companys. Potenciarem el padrinatge dels sèniors perquè els joves que comencen en puguin gaudir. Volem que el nou col·legi sigui proper, sigui valent i sigui honest. Volem un col·legi viable, auster i transparent en tots els seus àmbits. Serem capdavanters en la lluita contra les desigualtats de gènere i contra la xacra social de la violència de gènere. Apostarem per una internacionalització que obri les portes a nous mercats més enllà del nostre. Confia en nosaltres, som el canvi necessari, real i intel·ligent. Lluitarem i treballarem per fer un nou ICAP, un ICAP proper i un ICAP que és el que necessitem per la professió del segle XXI, que és a la que estem abocats i no podem tirar-nos enrere. Moltes gràcies.